Un cop Josep Maria Vallès ha estat investit com a nou alcalde de Sant Cugat, s'ha donat pas als discursos dels diferents portaveus de cada llista. Molt bon dia a tothom, moltíssimes gràcies. Gràcies Pilar, gràcies Ariana, gràcies Rosa, gràcies a tothom. Anem a procedir a donar veu als diferents representants polítics que ens representen, que representen aquesta ciutat i que han estat triats democràticament. Començarem pel cap de llista de Sant Cugat en Comú Podem, el regidor senyor Ramon Gutiérrez, sisplau. Moltes gràcies. Bé, avui l'espai polític del SUC d'Iniciativa... Ui, ja començo. Ja començo. Avui l'espai polític del SUC d'Iniciativa d'Esquerra Unida recupera aquest espai al ple, l'espai que avui representem la gent de Podem i de Comuns. I l'Aina i jo estem molt contents de representar aquests valors i compromesos per fer realitat aquella frase del SUC que deia que venim de lluny però anem més lluny encara. I això és el que hem vingut a fer aquí. Estem en política per ser conscients del passat, però per millorar el present i garantir el futur. Totes les que formem part d'aquest ple estimem la nostra ciutat, estimem Sant Cugat, perquè som una ciutat que és viva, que és verda, que és dinàmica, que és diversa, i precisament perquè ens l'estimem també en som crítics i també en sabem veure els seus defectes. Avui Sant Cugat comença una nova etapa, i ara ens toca no només gestionar, sinó també pensar col·lectivament com volem que sigui el Sant Cugat que vindrà. Com afrontarà la nostra ciutat els grans reptes que estan per venir i com volem que sigui el Sant Cugat d'ara endavant. Com combatrem l'escalfament global o la desigualtat o l'individualisme. Com volem que sigui el creixement que ha de venir. Com ens relacionem amb l'entorn metropolità. Com mantenim la identitat respectant la diversitat o quines solucions trobem a l'emergència de l'habitatge o al repte de la mobilitat. Com deia, la nostra ciutat té virtuts i té defectes i segurament el que per alguns en aquest ple són virtuts, per altres ho seran defectes, però per això està la política i per això estan les majories. Avui Josep Maria Vallès és el nostre alcalde, però no ho és només amb el suport de 9 regidors i n'hi ha 11 que compartim l'anàlisi de virtuts i defectes d'aquesta ciutat. I és, crec, la nostra responsabilitat que els valors com l'ecologia, la vida digna, la igualtat, siguin en l'horitzó de la ciutat, de l'horitzó de ciutat que es defineixi a partir d'ara. I això ho podem fer no només amb 4 regidors que poden garantir la gestió de Junts, sinó amb els 11 que han de poder garantir un consens ampli i de progrés per a tothom. I ja ho avanço, la prioritat d'en Comú Podem estarà en fer que la nostra ciutat cuidi a qui hi viu. A les escoles, climatitzant les aules o posant ombra a les escoles, amb els nostres avis i àvies, escoltant-los, ampliant serveis i garantint l'envelliment digne per a tothom. No deixant de parlar de salut mental i de benestar emocional de la gent jove, potenciant una ciutat amable a una velocitat humana, ni un pas enrere, en el foment de la bicicleta o en la pacificació dels nostres carrers. I molt més. Avui també ha passat una cosa que no volem normalitzar ni passar per alt. El ple, que és l'espai de la sobirania local, a partir d'ara compartirem veu i espai amb qui vol que tornem a la societat en blanc i negre. Siguem conscients que la confrontació i la provocació els alimenta. Davant de gent trista, que odia, que ens vol contagiar amb les seves passions tristes, celebrem la vida, celebrem l'amor i celebrem la diversitat. Defensem el feminisme, defensem l'antiracisme, defensem la llibertat sexual i de gènere, la memòria històrica, la cultura, i fem-ho amb alegria. Sortim al carrer, visibilitzem la diferència, cuidem-nos, abracem-nos, estimem-nos, ballem i siguem feliços. No n'hem de deixar passar ni una, però està en joc protegir aquesta institució que és de tots i totes. I alhora hem de demostrar que tota la gent que els ha donat suport, els hem de demostrar a tota aquesta gent que des de l'amor i no des de l'odi es construeixen coses millors i més boniques. I per acabar, unes consideracions també al nou alcalde. Josep Maria, nosaltres des d'en Comú Podem desitgem el millor per la ciutat. I això vol dir que la ciutat necessita un alcalde que escolti i que estigui a l'alçada dels reptes i que no tracti la institució com a pròpia. Ara hi ets, però no hi serà sempre. Nosaltres ens deixarem la pell per millorar la ciutat i fer-ho pel bé de tothom.
Serem contundents per no retrocedir i per protegir el que creiem important, el futur, l'ecologia, el feminisme, les cures, els drets, la justícia i la cohesió social. Així que res més, salut i bon treball. Moltes gràcies, senyor Ramon Gutiérrez. Ara és el torn del cap de llista de Vox, el regidor senyor Marcos Rodríguez, sisplau. Bona tarda. Hoy es un día muy importante para Sant Cugat. En primer lugar, desde Vox, quiero agradecer a los 2.406 vecinos de nuestra ciudad que con sus votos el 28 de mayo nos han permitido estar hoy aquí. Han confiado en nosotros para que representemos la defensa de sus valores, derechos e ideas desde este... Senyor Marcos, un segon, sisplau. Sí. Demanaria, sisplau, respecte per aquest ple, per la celebració d'aquest ple. Sisplau, demanaria respecte per la celebració d'aquest ple. Moltes gràcies. Han confiado en nosotros para que representemos la defensa de sus valores, derechos e ideas desde este ayuntamiento. Para que se escuche su voz, la de las familias y vecinos, y poner sus intereses en el centro de la política municipal. Desde este ayuntamiento, Vox quiere enviar un mensaje a todos los vecinos de Sant Cugat, tanto a los que nos votaron como a los que no. Estamos aquí para representaros. Nosotros, desde hoy, estamos a vuestra disposición para escucharos y junto a vosotros trabajar con vocación de servicio por el bien general de nuestra querida Sant Cugat, para solucionar sus problemas reales y resolver sus necesidades, aplicando políticas del sentido común para llevar a nuestra ciudad a la excelencia en todos los ámbitos, para llegar a ser una referencia a imitar por el resto de España, para construir un presente y futuro mejor lleno de éxitos. Este es el principio de un gran recorrido que solo acaba de empezar. A partir de hoy ya nada será igual. Por fin hoy hay una alternativa a tantos años de abandonos que se compromete a ser leal con aquello que dice. Aprovecho este momento para agradecer el apoyo, el esfuerzo y la valentía. También el afecto de tantos vecinos y gente anónima al equipo que hay detrás mío ayudando, sin el cual no hubiese sido posible que este proyecto sea hoy una realidad en el Ayuntamiento. Cuidaremos de Sant Cugat para ponerla al servicio de nuestros vecinos, recordando siempre trabajar con los pies en el suelo y la mirada en el cielo. Muchas gracias. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, senyor Vallès. En primer lloc, doncs, des de la CUP, donar la benvinguda a aquest plenari a tothom qui ens acompanya i també, evidentment, un sincer i honest agraïment a totes les persones que ens han donat suport en aquestes darreres eleccions municipals. Bé, la CUP som dels que creiem que cal arremangar-se des d'allà on siguem i arremangar-se i treballar incansablement per transformar la societat, no? Per canviar un sistema que al cap i a la fi ens vol infeliços i supervivents del dia a dia, un sistema on qui se'n surt és qui més té o qui s'ho pot pagar. Nosaltres ens impliquem, treballem, militem per capgirar això, per garantir unes vides dignes, plenes i felices a la gent, a les classes populars, que som la majoria. I diem que ens arremanguem perquè la CUP no només som un partit de crítica i oposició, com molts podrien pensar o inclús estereotipar, perquè som ben capaces d'agafar responsabilitats i de fer virar un transatlàntic, com podria ser aquest mateix ajuntament, cap a l'esquerra. Això és el que hem fet aquests darrers 4 anys, amb més o menys encerts. És cert que la feina és ingent, és difícil, no tota la feina és perfecta i queda molta feina a fer, però ens hem deixat la pell treballant per impulsar noves polítiques pel jovent, per la gent gran, pel col·lectiu LGTBI, per les persones en situació de vulnerabilitat i tants altres col·lectius del municipi. Hem visibilitzat una situació abans amagada i és que Sant Cugat també patim moltes desigualtats, també hi ha pobresa, també hi ha moltes situacions de dificultat per centenars de famílies. La CUP hi som justament per lluitar contra totes les desigualtats i, com deia, des de l'oposició o des del govern, des d'allà on siguem. Deixem enrere un mandat històric en molts sentits, n'encetem un de nou i aquest cop, evidentment, doncs,
diguem-ne, que els resultats no són els que a nosaltres ens hagués agradat, i això és evident, haguéssim volgut revalidar aquests suports per poder seguir treballant des del govern pels interessos de la gent treballadora de Sant Cugat. No ha estat així, en som conscients, però com deia, també sabrem arremangar-nos des de l'oposició i treballar pel mateix objectiu. També ens agradaria destacar que la ciutat, Sant Cugat i la seva gent ja no confien en un únic i exclusiu partit, i l'hegemonia postconvergent ja no està al poble. Jo penso que això llença un missatge clar al futur alcalde de la ciutat. No podran seguir fent com si això fos seu, i malauradament he de dir que, com aquests dies, també ha estat passant aquí a l'Ajuntament, on encara no hi havia nova alcaldia, no hi havia nou govern, però també hi havia persones treballant pel govern entrant. De fet, el mateix endemà de les eleccions, alguns regidors de Junts van passejar-se pels pisos de l'Ajuntament dient o a crits de tornem, com si això fos casa seva, i a mi sincerament això em sap greu, i la CUP demanem en aquest sentit un mínim de respecte institucional i un mínim de respecte als processos democràtics. Davant d'aquesta nova composició del plenari municipal, l'alcaldia està en mans de Junts per Sant Cugat, liderarà aquest govern en solitari o amb suports. Lògicament, nosaltres, la CUP, volem alertar, com ja ho hem fet en darreres ocasions, d'un possible retrocés en drets que podríem patir a Sant Cugat. Al nostre entendre, l'actual equip de Junts ha enarborat en diferents ocasions, doncs, alcaldies com la d'Aymeric, que al nostre entendre representen un model de ciutat que ens ha dut a ser una de les ciutats més cares on viure i on la vida és més difícil per milers i milers de persones. Això és un fet objectiu, això és així, i a nosaltres ens preocupa molt. També volem fer palès que a les seves files, és una crítica que podria fer inclús sense acritud, perquè no és una qüestió personal, però hi ha persones que porten a la política més d'una dècada, inclús dos, i això a nosaltres presenta una contradicció fonamental a l'hora de representar els interessos de la majoria de la gent treballadora d'aquesta ciutat. Però en tota aquesta situació, la CUP plantejarem, ja ho hem dit, una oposició ferma, tenaç. Hem estat al govern de la ciutat, hem impulsat avenços socials i fiscalitzarem l'activitat del nou govern. D'altra banda, també ens agradaria dir que nosaltres som conscients que els drets i els avenços socials es guanyen col·lectivament. Hem volgut ser garantia d'això aquests 4 anys des del govern de la ciutat, però sabem que no podem esperar-ho tots dels governants, no podem esperar-ho tots, inclús de totes les persones que estem aquí assegudes. No? Per això també volem fer una crida a la població, a la societat organitzada, a defensar col·lectivament aquests avenços i a impulsar-ne de nous. Cal seguir empenyent per fer feina per l'habitatge en aquesta ciutat, cal seguir empenyent per fer feina pel feminisme en aquesta ciutat, i cal seguir empenyent i fent feina per l'ecologisme en aquesta ciutat. I cal que ho fem plegats. La CUP farem costat a qui no arriba a final de mes, a qui fa malabars amb feines precàries, a qui encara espera una plaça pública a la residència de gent gran o als centres de dia, als jugaters que tenen dificultats per fer front als seus pagaments, o a les famílies que lluiten per la gratuïtat de les escoles bressols i un llarg, etc. La CUP serem amb tota aquesta gent, la CUP serem amb vosaltres. I per acabar, sí que volem fer una crida al arc institucional, però també a la població en general, per ser capaços entre tots i totes de posar fre als discursos d'odi. Nosaltres pensem que front a aquells que ens volen atemorits, aquells que realment no creuen en les llibertats col·lectives, en els drets de les persones LGTBI, en les persones migrades o de les persones vulnerables, front a aquells que rebutgen realment, sincerament i en essència la diversitat cultural i d'identitats, front a aquesta demagògia d'allò més barroera, cal que estiguem tots i totes mobilitzades. Ni un pam de marge per l'odi i tot el camí per recórrer pels drets, per la vida i per l'alegria de vides plenes i felices, amb la garantia de drets com a millor antídot contra això. La CUP seguirem fent front a les injustícies a la nostra ciutat, seguirem construint l'alternativa i seguirem lluitant per una ciutat que sigui acollidora, diversa, orgullosa, feminista i justa. Moltes gràcies. Buenos días a todos, público presente, a las personas que nos están viendo desde sus casas y a todo el personal del ayuntamiento. Hola de nuevo. Primerament, felicitar al nou alcalde, el Josep Maria Vallès, i desitjar-li sort, encerts i paciència, també, veient el que està passant a dia d'avui, que també la necessitarà. La labor de govern que tindrà per davant no serà fàcil. Necessitarà aplicar la màxima de les diligències per poder afrontar els reptes que la nostra ciutat presenta. Són moltes les coses que han de canviar a Sant Cugat. El resultat de les urnes és clar. Les polítiques del tripartit d'esquerres dels 4 últims anys han sigut clares, castigant els experiments fets, la falta de sensibilitat envers persones i col·lectius de la ciutat i la passivitat
en la gestió dels problemes que tenia la ciutat. La conseqüència l'estem vivint avui, aquí, en aquesta sala. Canvi. Democràcia pura. Sorprèn que, tot i el clar resultat electoral, els partits que han governat aquests quatre últims anys treguin com a conclusió els mitjans de comunicació que no han sabut transmetre bé les polítiques que han dut a terme, com si la ciutadania de Sant Cugat no ho sabés percebre per si mateix, necessitant que el govern de torn li indiqui. Millors temps han de venir a la política i la gestió santcugatenca. I des de la nostra formació, el Partit Popular de Sant Cugat, estarem aquest mandat que comença al servei de la ciutat, com sempre ho hem estat. Per això intentarem al màxim que els nostres valors i les nostres polítiques influeixin positivament en la ciutat, actuant sempre de manera constructiva, però a la vegada exigint responsabilitat a qui desenvolupa la tasca de govern. Qüestions tan bàsiques com la baixada de la càrrega fiscal, la millora del manteniment de carrers i jardins, la construcció d'infraestructures pendents, la seguretat, la mobilitat, l'equilibri pressupostari, els terminis de llicències d'obres i de les polítiques en perspectiva de família són assignatures pendents que hem de superar. Algunes d'elles requereixen actuacions àgils dintre dels primers 100 dies de mandat. I allà estarem per reclamar-ho i per ajudar en el que sigui necessari. Voy acabando, pero no sin dejar de dar algunos agradecimientos imprescindibles. A la gente de Sant Cugat, que con sus casi 4.100 votos nos han colocado aquí. No defraudaremos. A mis compañeros de partido, que durante los últimos meses han puesto parte de su vida al servicio de este proyecto, sin esperar nada a cambio más que la recompensa de alcanzar el objetivo colectivo y la satisfacción del trabajo bien hecho. A todos y cada uno de los miembros de la candidatura, que decidieron aceptar el apoyo expreso a este proyecto y se pusieron a remar a favor inmediatamente. Y por último, pero no menos importante, a mi familia, que siempre ha estado ahí apoyando en todo momento el compromiso adquirido con Sant Cugat en su día y soportando las numerosas ausencias en casa. El nuevo grupo municipal del Partido Popular de Sant Cugat, Estrella Salanova, Alfredo Bergua y Álvaro Benejam, se pone desde hoy al servicio de la ciudad. Gracias a todos. Bé, bon dia a totes i tots, a regidors, regidores, membres de la corporació i a tothom que ha volgut acompanyar-nos presencialment, així com també a la ciutadania que ens segueix online. Les meves primeres paraules, i ho faré les vegades que sigui i que calgui, i més avui que veig aquí a tres dones referents, a tres alcaldesses, exalcaldesses de Sant Cugat, és per reivindicar la veu i el paper de les dones en aquest consistori i arreu. Reivindico que som el 50% de la humanitat i reivindico el nostre espai. Avui, amb els portaveus, ho hem pogut veure i disculpeu, però no podia callar-m'ho. I dit això, primer de tot, i crec que és de justícia fer-ho, vull felicitar el nou alcalde, el senyor Josep Maria Vallès, el que, com no, doncs, desitgem molts encerts. També vull començar el meu discurs agraint a les 4.313 veïnes i veïns que ens heu donat suport a les eleccions del 28 de maig. Gràcies de tot cor pel vostre suport i per la vostra confiança. I a totes les santcugatenques i santcugatencs us vull dir que el nostre propòsit, el nostre compromís des del grup municipal socialista és seguir treballant com ho hem fet durant aquests 4 anys des del govern municipal, per fer de la nostra ciutat una ciutat amb bona qualitat de vida per a totes i tots. És a dir, seguir treballant per fer de Sant Cugat una ciutat d'oportunitats, un Sant Cugat més inclusiu, més just, més equilibrat territorialment i més respectuós amb el medi ambient. Un Sant Cugat, com diem, de tots i de totes i un Sant Cugat per a tots i totes. I us puc assegurar que amb els nostres errors
i els nostres encerts, aquests també han estat els objectius del govern que hem compartit amb Esquerra Republicana i amb la CUP i dels que ens sentim molt orgulloses i molt orgullosos. Però una cosa tenim clara, Sant Cugat ha de seguir mirant el futur, un futur ple d'incerteses i volatilitats que requereixen de determinació política, que requereixen de la política útil, sincera i feta des del cor, de la política dels acords, del diàleg, de la humilitat i d'una escolta activa amb la ciutadania, els barris, les entitats, les associacions, el teixit comercial i empresarial, la comunitat educativa. Una escolta convençuda i sense personalismes, sense ambicions i interessos particulars. Som servidores i servidors públics, som els representants legítims de la ciutadania i cal estar a l'alçada. Els i les socialistes us puc prometre que ho estarem. Com els deia, Sant Cugat i el conjunt dels pobles i ciutats del país té davant grans reptes que ens afecten a tots i totes. El canvi climàtic, l'accés a l'habitatge, la mobilitat sostenible, el transport públic, el manteniment de la ciutat, els sistemes públic, sanitari i educatiu, la competitivitat del nostre teixit econòmic, l'accés a una feina digna i de qualitat. Reptes que requereixen, sens dubte, de gran determinació, compromís, responsabilitat i proximitat. La ciutadania espera que la seva administració més propera estigui a l'alçada de les circumstàncies i que respongui a aquestes necessitats. A cada generació li pertoca fer front a nous reptes i dificultats. Cada generació ha de saber trobar en cada moment la millor solució. Així que, alcalde, a regidors i regidores, ara ens toca a nosaltres prendre decisions, no sent fàcils, són necessàries si volem deixar el millor llegat als nostres fills i filles. Són decisions sobre el nostre urbanisme, sobre el model de serveis públics, sobre les polítiques que afavoreixen l'equitat social. Decisions que cal abordar des del consens, l'acord, la generositat, la determinació i el compromís amb la nostra ciutat. El PSC, com a partit responsable, treballarem per tirar endavant polítiques de progrés buscant l'equilibri entre el canvi i l'estabilitat, entre les idees i el pragmatisme, entre la fermesa i la mà estesa. El PSC treballarà per generar espais compartits amb la ciutadania i la institució, per crear i fomentar la confiança, base per poder construir una societat i una ciutat millor. El PSC estarà a disposició de tothom qui vulgui construir un projecte de ciutat pensat en les persones, en les empreses, en tots els col·lectius que necessitin tenir a l'Ajuntament al seu costat. El PSC vetllarà perquè ningú quedi enrere, fent de Sant Cugat una ciutat de progrés, moderna, bonica, innovadora i sostenible. Una gran ciutat amb ànima de poble que mira el futur amb optimisme i valentia. I és que, sens dubte, hi ha moltes coses que requereixen de valentia, de consens i de molt diàleg, com per exemple el projecte de l'escola La Mirada, el futur barri de Can Ametller o la manca d'equipaments i serveis per a una ciutat de quasi 100.000 habitants. I és per això que ho volem fer amb un nou lideratge, un lideratge compartit, un lideratge que sigui compromès amb els valors socialistes i de progrés que possibilitin l'entesa, el creixement i la confiança entre tots els actors que a partir d'ara ens haurem de posar d'acord. Així doncs, ens posem a disposició per treballar un acord en matèria d'habitatge assequible, un dret fonamental que malauradament no tots els nostres veïns i veïnes poden gaudir. Ens posem a disposició per treballar un acord de ciutat en matèria educativa, perquè l'escola La Mirada sigui aquest mandat una realitat. Ens posem a disposició, com ja ho vam fer, per aprovar l'eix vertebrador, per abordar el desenvolupament del futur barri de Can Ametller, l'última peça urbanística que resta per urbanitzar i que hauria de contribuir a pal·liar algunes de les conseqüències negatives d'un model de creixement que no compartim. Ens posem a disposició per seguir treballant amb els agents socials, empresarials, per seguir fent de Sant Cugat una ciutat tractora de talent, una ciutat innovadora, de projectes empresarials punters i de noves oportunitats per fer créixer el nostre ecosistema empresarial i comercial que fa de la nostra ciutat un model a seguir. No oblidem, el comerç i l'empresa també són patrimoni i motor d'aquesta ciutat. I finalment ens posem a disposició per seguir tirant endavant les millores en manteniment de la ciutat que el regidor José Gallardo va impulsar, tot i les moltes dificultats que ens vàrem trobar fins al darrer minut de l'anterior mandat. La gent, els nostres veïns i veïnes, el que volen és viure en una ciutat on els carrers estiguin nets, els parcs i els jardins estiguin cuidats, on el trànsit no perjudiqui la qualitat de l'aire i els serveis públics funcionin com un rellotge.
Des del PSC, en aquest primer ple de Constitució, deixar clara la nostra voluntat d'arribar a acords, d'estar a disposició de la ciutat i de la ciutadania, de mantenir vius els vincles que durant aquests 4 anys hem creat en benefici de Sant Cugat. Acabo i ho faig com he començat, felicitant el nou alcalde, donant les gràcies als i les que ens veu donar confiança a les darreres eleccions i amb el compromís que els i les socialistes estarem a l'alçada per entomar tots aquests reptes amb responsabilitat, amb ferm compromís, amb passió i sempre al servei de tots els santcugatencs i les santcugatenques. Gràcies. Gràcies, molt bon dia a tothom. En primer lloc, des del grup municipal d'Esquerra Republicana, volem felicitar el nou alcalde i li fem un primer prec. Que la gestió de la victòria i la gestió de l'alcaldia es faci des de l'empatia i es faci des de la generositat. També volem agrair tota la feina a tots els regidors i regidores sortints que han treballat pel benestar dels santcugatencs i santcugatenques, agraint-los profundament la seva feina i el seu compromís d'aquests darrers 4 anys. Ara fa 4 anys vam conformar un govern de canvi, un govern de progrés, un govern que es va articular al voltant de 4 grans reptes, l'emergència habitacional, la climàtica, la social i la democràtica. En totes elles hem fet molt bona feina. Hem col·locat la problemàtica de l'habitatge al centre del debat santcugatenc. Hem constatat que la ciutat expulsa cada any a milers de persones i famílies, especialment els joves, i hem posat sobre la taula el pla d'habitatge amb l'objectiu que el 10% dels habitatges del municipi siguin de lloguer assequible l'any 2030. Hem aprovat un pla d'acció d'emergència climàtica elaborat de manera participativa amb el conjunt de la ciutat, un pla transversal amb més de 60 accions dissenyat perquè l'any 2030 haguem reduït un 55% de les emissions. Hem creat l'anella verda, la zona de baixes emissions i hem multiplicat els carrils bici. Hem més que doblat els recursos destinats a drets socials, arribant als 9 milions d'euros. Hem evidenciat que el 14% de la població de la ciutat més rica de Catalunya té dificultats per arribar a final de mes, que som la segona ciutat amb més desigualtats del país. I el nostre compromís ha estat, és i serà molt ferm. No volem deixar ningú enrere. I finalment, crec que avui també disposem d'una administració municipal més transparent, més participativa i més racionalment gestionada. I aquí deixeu-me que m'aturi un moment, perquè tota aquesta feina que he explicat no hauria estat possible sense l'especial feina, dedicació i lideratge de l'alcaldessa Mireia Ingla. Amb ella, al capdavant de l'Ajuntament, han passat coses que semblaven absolutament impensables fa no gaires anys. La Mireia és i ha estat un exemple de compromís democràtic i els valors que des d'Esquerra Republicana sempre defensem. El treball, el compromís i la dedicació. Molta dedicació. Mireia, moltes gràcies per tota la feina feta aquests 4 anys. El compromís d'Esquerra, estiguem on estiguem, és continuar en la mateixa direcció, treballant en tot allò que suposi una millora de les condicions de vida de tota la ciutadania, sent útils a la gent i lluitant per mantenir les conquestes ja assolides, com hem fet cada cop que hem estat al govern de la ciutat. És evident que no som on voldríem ser, avui. Els resultats de les eleccions no han estat els que esperàvem i no hem revalidat l'alcaldia. No ens hem sabut explicar prou bé i la ciutadania no ens ha donat el suport que esperàvem i avui tenim la composició d'aquest ple. Una composició que tampoc no ha donat cap majoria absoluta i, per tant, caldrà treballar per assolir consensos i acords. Nosaltres, insisteixo, siguem on siguem, treballarem per la ciutat i ho farem de forma transparent amb la ciutadania. Avui hem escollit un nou alcalde en un acte de plena normalitat democràtica i institucional. Fa 4 anys no va ser ben bé així. Vam tenir una sessió allunyada de la institucionalitat que requereix aquest Ajuntament i aquesta ciutat i que requereix un dia com avui. Amb la normalitat de la sessió d'avui recuperem la dignitat d'aquest ple, hereu de tants esdeveniments històrics des de la proclamació de la República a càrrec de l'alcalde d'Esquerra Republicana, Rocudó, als més recents, com per exemple l'elecció com a santcugatencs il·lustres de Marta Pissarrodona, Àngels Ribé o Josep Planarbona, dedicar també un espai de la ciutat a l'estimat Arcadi Oliveres o també un espai a Guillem Agulló, qui avui cobra especial rellevància, conscients que l'extrema dreta ha entrat en aquest ple i també ho ha fet també en tants altres ajuntaments i governs com el del País Valencià. No els podem passar per alt, no volem passar per alt d'aquesta situació i normalitzar-los. Caldrà combatre'ls i vèncer el seu discurs de l'odi i de la por. Caldrà combatre'ls perquè ells neguen drets i llibertats, criminalitzen i assenyalen. I nosaltres estem
a l'altra punta d'aquests postulats que ells defensen. Aquest ple també ha viscut, però, milers de moments no històrics i no per això menys importants, moments corrents, de decisions que afecten la vida i el dia a dia dels veïns i veïnes de la ciutat. Són aquests moments, aquests actes, els que en realitat donen sentit a la nostra feina de dia a dia. Que ens sentim segurs, que ens puguem moure per la ciutat amb comoditat, amb especial atenció a la gent gran o a les persones amb mobilitat reduïda, que disposem dels serveis essencials, que gaudim de les nostres festes i tradicions, que respirem un aire més net, que puguem gaudir de la nostra qualitat de vida al costat de les persones que estimem i que, a més i especialment, no hagin de marxar d'aquesta ciutat. Hi ha qui diu que Sant Cugat és una ciutat amb un poble a dins i els que ens l'estimem des de fa molts anys ho vivim d'aquesta manera. La ciutat que coneixem no seria la que és sense el seu teixit cultural, esportiu, associatiu. Som una ciutat viva i una ciutat dinàmica i preservar-ho és, evidentment, una de les nostres prioritats. Sant Cugat ha de tenir un lloc important en el si de Catalunya i dels Països Catalans. Volem que la ciutat sigui una baula significativa en la lluita per la defensa del català i també per la llibertat del nostre país, per un estat plenament lliure i socialment just. I acabo. Abans que nosaltres s'han assegut en aquest ple moltíssims regidors i regidores. Cadascú ha treballat pel seu moment i ha posat el seu gra de sorra. Nosaltres, els que estem avui aquí, tenim la responsabilitat que la feina de tantíssima gent que ens ha precedit tingui sentit, que Sant Cugat sigui una ciutat per viure-hi i, sobretot, que hi pugui viure qui més ho desitgi. Ho farem amb una escolta activa a la ciutadania, col·laborant colze a colze amb les entitats i agents del municipi i, sobretot, trepitjant carrer. A nivell personal, i parlo en nom dels quatre regidors del grup municipal d'Esquerra Republicana, aquest és un moment d'especial emoció i satisfacció. Ser regidores i regidors de Sant Cugat, la ciutat en la que hem nascut, la ciutat que ens ha vist créixer. Sant Cugat pot semblar, per alguns, una ciutat totalment feta, però tenim moltíssims reptes per endavant que encara hem d'encarar. Els propers anys seran absolutament claus pel futur de la ciutat. I podeu estar segurs que el nostre grup municipal els treballarà a fons. Avui agafem un compromís amb la ciutadania i humilment us podem dir que no fallarem. Moltes gràcies. I bon dia a tothom. Moltes gràcies també per acompanyar-nos en aquest acte solemne de constitució del nou consistori de l'Ajuntament de Sant Cugat. El passat dia 28 la ciutadania es va expressar a les urnes i va dictaminar que fos el grup de Junts per Sant Cugat, és Junts per Catalunya a Sant Cugat, el partit majoritari i cridat a formar govern. Aquest és un dia, per tant, per expressar l'agraïment a totes les persones que des de dins o des de fora ho han fet possible i a totes les santcugatenques i els santcugatencs que han dipositat la seva confiança en la nostra proposta i també en els que no ho han fet i per assumir també el compromís que treballarem per totes i per a tots. Volem agrair també la feina i la dedicació de totes les regidores i tots els regidors sortints de totes les forces polítiques i també particularment de l'alcaldessa Mireia Ingla i especialment, deixeu-nos que ho diguem, a les companyes i els companys del grup de Junts per Sant Cugat que no han defallit, ans al contrari, quan ens ha tocat servir la societat des de l'oposició. Josep Maria, alcalde, moltes, moltes felicitats. Hem fet plegats i de la mà de moltes altres persones un llarg recorregut per arribar fins aquí. Tenim un programa de govern molt ambiciós que identifica els elements que des de la visió i l'empenta dels governs encapçalats per les alcaldies Aymeric, Recoder, Conesa i Fortuny han portat Sant Cugat a ser una referència de qualitat de vida i d'oportunitats per a tothom. Sant Cugat va optar i segueix optant per moderar el creixement, per limitar les alçades, per esponjar l'urbanisme. Va ser i és l'opció per l'urbanisme a escala humana que tantíssimes persones valorem. Optem pels espais de qualitat, per la ciutat neta, verda i endreçada, a tots els barris i una mobilitat sostenible i fluida, el Sant Cugat que estimem. Per ser una societat cohesionada, educadora, culta i saludable, una societat justa, conscient que moltes persones, també aquí, pateixen exclusió per la diversitat funcional, per no deixar ningú enrere, per aconseguir que ningú hagi de marxar per raó de renda i per fer de la nostra una ciutat millor per a la infància, per a la joventut i per a la gent gran. Per ser la ciutat de la cultura, el coneixement, de la salut, l'esport i l'activitat física. Una ciutat cívica, inclusiva, solidària i oberta, que vetlla per la igualtat i combat la discriminació i la injustícia. Una ciutat compromesa amb la democràcia i amb la pau, els drets humans i els objectius de desenvolupament sostenible.
per ser capdavantera, perquè la seva gent ho és, per ser motor econòmic, perquè no és possible gaudir de carrers i places de qualitat sense un comerç en plena vitalitat, ni esdevenir la societat més justa que volem sense ser una potència local en termes de creació de valor i de riquesa. Així és com hem arribat on som, amb la contribució de moltíssimes persones, un model d'èxit construït dins uns lideratges i des d'una visió clara i sostinguda en el temps. Però ara toca anar molt més enllà. El futur és incert i hem d'estar preparats. Treballarem per les coses petites, escoltant, per tots aquells detalls que afecten el nostre dia a dia, però també amb mirada llarga per garantir un futur ple per a tota la població que servim. Ho farem des del respecte, conreant la cordialitat i el treball col·laboratiu, perquè junts anirem molt més lluny. I tenint molt present que per poder aportar la plenitud de condicions de vida que la societat mereix, no ens podem inhibir dels grans projectes de país del procés cap a la independència. Ara més que mai haurem de ser capaços de fer molt més amb molt menys, fins i tot reduint l'esforç fiscal i de mobilitzar tot el potencial de la ciutat molt més enllà del de l'Ajuntament per afrontar els grans reptes de ciutat. Per això és tan essencial el paper de la societat civil, de les entitats i de les organitzacions de tota mena. Mai agrairem prou les aportacions desinteressades de les persones que ho feu possible. I per això ha estat, és i serà també tan determinant la capacitat de liderar, la qualitat institucional i l'impuls i el reconeixement del paper que juguen les empleades i els empleats públics d'aquest Ajuntament. Alcalde, companyes i companys electes, moltes felicitacions. Ens tindreu al costat de tothom per assolir aquestes i moltes altres elevades fites per al progrés compartit i el bé comú, sempre en defensa de l'interès general. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Carles Brugueroles. I bé, i ara crec que em toca a mi. Molt bon dia a tothom, una altra vegada. És per mi un immens honor i alhora una gran responsabilitat acceptar la investidura com a alcalde de Sant Cugat del Vallès, la nostra estimada ciutat. Vull començar saludant els alcaldes de Sant Cugat que avui ens acompanyen i per qui sento un gran respecte i admiració pel model de ciutat que han creat Joan Aymerich, Lluís Recoder, Mercè Conesa i Carmela Fortuny. També vull agrair la presència de l'alcaldessa Mireia Ingla i li desitjo molta sort en els propers reptes que afronti. Una salutació també a tots els regidors i regidores del consistori. La benvinguda als que avui s'estrenen i també als veterans, a qui hem compartit plenari aquests 4 anys, un sincer agraïment pel vostre servei a la nostra ciutat. Tots haurem de treballar perquè Sant Cugat sigui millor en acabar el mandat que avui encetem. Una salutació a la vocal en funcions de Valldoreix, Susana Arrada, en representació del president en funcions de l'MD. També al secretari general de Junts per Catalunya, Jordi Turull, i als representants d'entitats, institucions, partits i clubs de la nostra ciutat, treballadors i treballadores de l'Ajuntament de Sant Cugat, santcugatencs i santcugatenques, i especialment, si m'ho permeteu, a la meva família, que sempre hi és quan hi ha de ser. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a la casa de tots, a l'Ajuntament de Sant Cugat, i també una salutació a aquelles persones que estan seguint aquest acte fora d'aquí a través d'internet o gràcies a la feina dels mitjans de comunicació locals de Sant Cugat. Fa més de 30 anys que des de la societat civil connecto persones, entitats i projectes de Sant Cugat. Crec en les persones, m'agrada ajudar i fer que les coses passin. I els darrers 4 anys ho he fet com a regidor a l'oposició d'aquest Ajuntament. Estic fermament compromès amb la nostra ciutat i la seva gent. I ara més que mai em comprometo a treballar per l'interès i el bé comú de tots els santcugatencs i santcugatenques. I ho faré com sempre des de la proximitat, a peu de carrer, visitant els barris i escoltant a tothom. De la composició d'aquest ple n'hem de saber llegir la voluntat de la ciutadania expressada a les urnes. Cal més diàleg i calen més consensos. Els vots que ens han atorgat no són xecs en blanc, són l'expressió tots i cadascun de nosaltres de la voluntat ciutadana pels propers 4 anys i tenim el deure de representar-los amb lleialtat i rigor. Tenim ja damunt la taula reptes transformadors per la ciutat que cal abordar amb esperit constructiu. Vull treballar amb diligència i eficàcia en aquest mandat, treballar l'immediat i l'important alhora. Això vol dir donar resposta a allò que és urgent i en paral·lel afrontar i planificar les necessitats de futur que Sant Cugat ens planteja.
La nostra ciutat és un exemple de diversitat, cultura, història, tradició, emprenedoria i innovació. Gràcies a la implicació i contribució de tota la ciutadania, tenim un Sant Cugat cada vegada més inclusiu i just. Pel meu tarannà i per la meva professió de periodista sempre he tingut l'oportunitat de conèixer molta gent, parlar-hi i saber de primera mà les seves vivències, inquietuds i anhels. Això es va intensificar aquests darrers mesos en què molts ciutadans m'han transmès les seves preocupacions i suggeriments. Tot plegat em permet tenir una perspectiva àmplia i realista de la situació actual de la ciutat. Com us podeu imaginar, seré més al carrer que al despatx. I ser al carrer vol dir parlar allà on passen les coses, on hi ha els problemes, en un barri, en una escola, en un club esportiu, en una entitat cultural, en una empresa. I això vol dir també que l'Ajuntament, a més d'eficaç, ha de ser el més accessible i àgil possible. Som l'administració més propera al ciutadà i això ho heu de percebre en tots els àmbits. I us deia que seré al carrer, però també seré accessible a l'Ajuntament per poder atendre els ciutadans i em pugueu exposar projectes o temes de la nostra ciutat. En aquesta mateixa línia, en aquest mandat, vull impulsar un projecte obert, participatiu i eficaç que ajudi a millorar la qualitat de vida de les persones, que contribueixi a resoldre els problemes o inquietuds i que enriqueixi el vincle afectiu i de pertinença amb la ciutat. Des d'un diàleg sincer i els consensos necessaris, tant amb la ciutadania com les diferents forces polítiques, podrem aconseguir grans objectius i la nostra ciutat continuarà sent un referent com sempre ho havia estat. Ara bé, malgrat la bona qualitat de vida que gaudim actualment, no podem obviar els reptes que hem d'afrontar en matèria de salut mental, d'atenció a les persones grans amb discapacitat i aquelles en situació de vulnerabilitat, entre altres. Volem millorar l'accessibilitat i la mobilitat urbana per a aquestes persones. Tampoc podem oblidar el context econòmic. Sant Cugat és una ciutat pionera en la tecnologia i la innovació, que acull empreses i institucions de prestigi internacional. Però la crisi econòmica dels darrers anys ha afectat de forma greu a moltes de les petites i mitjanes empreses de la ciutat, amb el consegüent impacte en les persones. Es fa necessari, doncs, seguir impulsant polítiques per la creació i consolidació de start-ups i empreses innovadores a la nostra ciutat. Ser generadors de riquesa donarà més i millors oportunitats a tothom. Hem de ser molt conscients que a nivell general vivim moments de greu desafecció política. Som lluny de veure les virtuts en l'art de governar, organitzar i administrar un territori. La imatge de descrèdit de les nostres institucions, les nostres administracions i dels càrrecs electes és clara. Hem de combatre aquesta desafecció que passa per una bona governança amb un estil de fer política constructiu, proper i empàtic. No podem decebre els santcugatencs i santcugatenques. Cal que recuperin la il·lusió en la seva ciutat, en la nostra ciutat. Cal que tothom vegi que les coses es fan ben fetes, amb lògica, amb sentit comú, racionalitzant la despesa, escoltant i parlant amb tothom. En democràcia, la crítica ciutadana ha de ser entesa com una força necessària per avançar en l'acció política. I jo agrairé la crítica, perquè de la crítica s'aprèn i també es construeix. I també, és clar, faré autocrítica, governaré amb humilitat. I ens volem envoltar dels millors per poder fer un gran servei a la ciutat a través de les seves persones que gestionem la complexitat amb estratègia, lideratge, cultura, innovació i talent per tal d'obtenir la millor versió de la nostra ciutat. Treballarem amb i les persones, pensant en les famílies i les seves necessitats. Hem de garantir una ciutat neta, segura, sostenible, inclusiva i a escala humana. Hem de pensar en els més grans, aquells qui ens han precedit i ens acompanyen. Cal treballar en els recursos i serveis que els cal a la nostra gent gran per dur una vida autònoma al màxim temps possible, reforçant el seu suport tècnic i implementant programes que afavoreixin la seva independència. I també hem de pensar en els joves, en la seva educació, el seu oci, l'esport, els valors com a societat que els hem de transmetre. Els infants i els jovents són llavor, són els adults de demà. Els calen més i millor oportunitats educatives, laborals, habitacionals, culturals i d'oci saludables. Mirarem també pels col·lectius en risc, atenent les seves necessitats, perquè no volem un Sant Cugat de dues velocitats. I afavorirem també la protecció i el benestar
animal. Estarem al costat del comerç de proximitat com a element dinamitzador i cohesionador pels nostres places i carrers, així com també ho estarem de l'empresa i l'ocupació, fomentant el coneixement i la innovació per desenvolupar el nostre potencial econòmic. Caldrà, doncs, impulsar la cultura, l'educació, l'esport, l'empenedreria, això, el comerç i el lleure, jo crec que m'heu entès. Tots aquests àmbits són font de valors, d'integració, d'esforç i també són els motors de la nostra ciutat que ens ajudaran a créixer, a cohesionar-nos com a societat i contribueixen també fermament a la convivència, al civisme i la seguretat. Necessitem un urbanisme de qualitat, de baixa intensitat que afavoreixi la convivència i la cohesió social, un model a escala humana que hem anat desenvolupant durant dècades i que hem de conservar i millorar, lluny de projectes de l'impacte. Un urbanisme que ha d'anar de la mà de la sostenibilitat per garantir barris verds i autosuficients, ben connectats entre ells, amb una mobilitat sostenible, raonable i adaptada a les necessitats de la ciutat i les persones, apostant per les energies renovables i amb una gestió eficient. El dret a l'habitatge digne serà una prioritat també d'aquest mandat. Treballarem per aconseguir fer realitat els equipaments pendents d'altres administracions i també per la millora de les infraestructures i equipaments públics municipals, part fonamental del nostre benestar. I impulsarem polítiques socials que ajudin aquells qui més ho necessiten. La igualtat de drets i oportunitats, lluny de qualsevol violència ni discriminació, és un objectiu primordial en què esmerçarem tots els esforços necessaris. Serem inflexibles en el respecte, defensa i aplicació dels valors democràtics que han de regir la nostra societat, com són la llibertat, la justícia, la igualtat, el pluralisme i la participació. Sant Cugat és el que és gràcies a la seva cultura, a la seva identitat i sobretot a la seva gent, que ho mantenen ben viu, el poble. Per tant, em comprometo a vetllar per la defensa de la cultura, la identitat, la llengua i la història de la nostra ciutat i del nostre país, Catalunya, sense discriminacions ni prejudicis. Com a alcalde de Sant Cugat em comprometo a treballar per assolir aquests reptes i ho faré potenciant la transparència i la responsabilitat en la gestió pública, perquè tothom pugui confiar en la tasca que realitza la seva administració més propera. Necessitem un bon govern i gestionar amb eficàcia sota la direcció d'una gerència experta que faci possible que un tot és més que la suma de les parts. Això implica estar sempre pendent de les necessitats i demandes dels ciutadans, perquè tothom pugui sentir-se atès i representat. Us animo a tots i a totes a participar activament en els projectes i iniciatives que impulsarem des de l'Ajuntament de Sant Cugat, perquè només amb la vostra implicació i col·laboració podrem construir la ciutat que tots volem. Només treballant tots junts podrem aconseguir un futur millor que tots volem. Per tant, per la nostra ciutat com per les nostres generacions futures. I volem que aquest esperit quedi reflectit al Pla d'Actuació Municipal, al full de ruta que durem a terme en aquests propers 4 anys i que estarem oberts a parlar per arribar als màxims acords possibles. Un treball que farem dialogant també amb les nostres ciutats veïnes i amb aquelles que compartim el gran pulmó verd de la Serra de Collserola, ciutats amb les que restablirem sinergies per intercanviar coneixements i recursos per compartir inquietuds i treballar en solucions conjuntament. Sant Cugat forma també part de l'àrea metropolitana per aportar tot allò que pugui ser i sumar a la cohesió i a l'equilibri territorial, l'habitatge, el transport, la mobilitat, el medi ambient, entre altres. I des d'un punt de vista nacional, com a Ajuntament, estarem amatents als plantejaments que surtin del Govern de la Generalitat de Catalunya i als acords de la majoria del Parlament de Catalunya. Vaig acabant. Us demano, per fer possible tot això, la vostra confiança i el vostre suport, i us garanteixo que treballaré amb tota la meva màxima energia i dedicació per defensar els interessos i les necessitats de tota la societat santcugatenca. Un repte que entomo avui amb molta il·lusió i que no assumiré sol. Ho farem l'Ajuntament amb la ciutat i la ciutat amb l'Ajuntament. I quan parlo d'Ajuntament, parlo també de tots i cadascun dels treballadors tècnics i voluntaris del consistori. També parlo de tots els regidors i regidores que configurem aquest plenari i parlo, esclar, dels meus companys i companyes del grup municipal de Junts per Sant Cugat. Tots i cadascun de nosaltres som un perfil que ajuda a teixir un tapís extraordinari que porta per nom Sant Cugat. I des d'aquí vagi per endavant el meu agraïment i reconeixement a tots vosaltres.
perquè Sant Cugat és el nostre orgull i entre tots aconseguirem que la nostra ciutat sigui un referent de convivència, modernitat, progrés i benestar, la millor ciutat per viure i compartir. Tot això que us he dit us poden semblar paraules buides, però segur que m'entendreu millor si us dic que quan em desperti cada dia tindré al meu cap alguna cosa relacionada amb Sant Cugat, quan me'n vagi a dormir també i durant el dia prendré les millors decisions per a aquesta ciutat. Perquè Sant Cugat el porto al cap, però també el porto sobretot al cor. Sant Cugat és la meva ciutat, Sant Cugat és la meva passió i per tot plegat accepto amb orgull, humilitat i responsabilitat el més gran honor que pot tenir un santcugatenc. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tothom i escolteu, donem per acabat aquest ple. Moltíssimes gràcies. Molt bon dia a tothom. Gràcies. El ple d'investidura ha comptat amb la presència de 5 alcaldes que han precedit a Josep Maria Vallès en el càrrec, els convergents Joan Emèric, Lluís Recoder, Mercè Conesa i Carmela Fortuny, i també la darrera alcaldessa, la republicana Mireia Ingla, que va deixar aquesta imatge per a la posteritat. Josep Maria Vallès es converteix així en el vuitè alcalde de la democràcia moderna a l'Ajuntament de Sant Cugat.